agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Està veient el bosc particular del pati infantil del Col·legi Públic Cervantes de la ciutat de Gandia. Molt bona vesprada. Estem en aquest espai recentment posat en marxa per en el noves, la direcció del centre professorat que treballa de valent per a crear, podríem dir, un paradís en este pati infantil. Han vist el bosc, però és que també per a treballar les qüestions d'igualtat veuen n'hi ha dues cuines. Així, xiquets i xiquetes, els més menuts del Col·legi Cervantes, també treballen per a saber que les persones són totes iguals i no hi ha que diferenciar el treball domèstic per ser home o ser dona. Més allà, al fons, veuen també ja teatre. Així és que volen visitar amb nosaltres este pati infantil del Col·legi Cervantes? Doncs bé, anem a fer-ho ara en tot el magazín d'ací de Telesafor i ho fem. Així veuen amb les persones que m'acompanyen, el director del col·legi, Paco Sassaloni. Paco, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a mestra infantil del Col·legi Cervantes, Susana Sigrà. Susana, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo que recent obert el pati infantil del Col·legi Cervantes, suposo que satisfets. El resultat és el que esperàveu? La veritat és que sí, supersatisfets. Això acaba de treure del forn, està recentment inaugurat i mostra un poc l'esforç que hem aportat tot el món en aquest centre. Com a mestre infantil, així està tot ben pensat, està tot ben lligat per a treballar diversos aspectes que ara anirem veient en els més joves, que es tracta d'això, no?, d'inculcar aquests valors a aquesta edat. Sí, en un principi vam analitzar les necessitats que tenien el nostre alumnat com a xiquets i d'ahir va partir el projecte. I suposo que heu disfrutat fent el projecte, no? Moltíssim, moltíssim. I ara de veure's disfrutar a ells més encara. Clar que sí. Anem a disfrutar nosaltres, perquè així veiem, arrencàvem en aquesta imatge, és el bosc que avui que entre els dos aneu comentant-nos cadascun dels espais. Com s'ha fet el concepte d'este bosc? La veritat és que, a veure, partim de que aquesta escola, malgrat que era nova, teníem així una esplanada de formigó que, diguem, no responia un poc a les necessitats d'avui en dia de lo que entenem per educació, no? I necessitem tirar endavant, perquè l'any passat vam estar molt lligats per el tema del Covid, i enguany ja teníem que desenvolupar una idea original, una idea que responguera a aquestes necessitats, com era este pati, un pati interactiu, un pati viu, que... També, I el bosc així, aquesta és la part, comenteu-nos, així és per a disfrutar, no? Tenen el seu vaixell pirata, per exemple, no?
Sí, veieu que tenim un circuit de troncs, tenen l'arener, per a poder jugar. En el test d'esbarjo tenen de tot per a poder fer així. I també tenen un circuit de pneumàtics, no? Este és un poc, és l'espai, jo crec, central i més important, o per lo menos el més cridant. És el punt estrella perquè els xiquets, el tema de la terra els encanta, i a més és que inconscientment estan aprenent mogolló perquè el contacte amb la natura aporta uns beneficis increïbles en els xiquets. Jo no sé, la reacció primera dels nanos quan es veuen tot aquest espai, això és el paradís per a ells, no? Clar, els pobres és que han estat veient tot el procés i estaven, no podien entrar encara perquè encara no estava acabat, i patien, i ja podem entrar i encara no, i ara que ja han pogut és que... És al·lucinant, se ho passen superbé. El primer dia estaven nerviosos, sí, perquè no sabien per on començar a jugar. Corrien cap allà, no sabien on anar. Forma part també, estem parlant de la zona d'esplai, però també forma part de la formació, de l'educació dels nanos, que no és tot en l'aula, és ampliar, no?, completar aquesta formació com a persones. Exacte, és que per a nosaltres el pati, el temps d'esbarjo, és un aula més, on els xiquets aprenen, i és un espai educatiu increïble perquè t'aporta mogolló de coses. El contacte amb la natura sempre ha sigut una font educativa superimportant, i així tenen una oportunitat, un microespai dins del seu propi centre, dels seus límits, sí, en el que tenen la possibilitat d'interactuar amb la natura. És que feia falta donar-li un poc de color verd i de natura a este pati. Veiem que sí, n'hi ha arbres que ja tenen els seus anys, però s'han plantat altres arbres per augmentar, no?, la zona verda de... Exacte. A banda de fer ombra, també perquè els xiquets tinguin ombra, la idea era crear zones verdes. Trobem a faltar zones verdes en el pati, i això també ha sigut un objectiu. Així darrere, deia jo, per a treballar els valors d'igualtat entre homes i dones en edats d'aquesta etapa d'infantil, dues cuines tenim, no? Sí, sí, a falta d'una o dues. I bé, sí que m'agradaria mencionar a un dels professors professionals que ens ha ajudat molt, que és Òscar Peñalbert, que és professor d'un mòdul de jardineria de l'Institut La Safor de Beniarjó, que amb els seus alumnes ha vingut unes quantes vegades, unes quantes bastants, no?, a tirar endavant aquest projecte. Sense ells hauria sigut totalment impossible. Tirar-se endavant. Així que des d'ací moltíssimes gràcies, perquè aquest projecte meravellós veu la llum gràcies a ells, no?, a involucrar-se. Sí, s'han involucrat molt, i de veritat que estem superagraïts a Òscar i al seu alumnat, perquè han fet un treball increïble i s'han implicat moltíssim. Estem molt contents. Veiem les cuines, són de... Parlem un poc també del disseny, no? Són completament diferents, una més rústica de fusta, i així, en la teleta també de tota la vida. S'ha tingut molt en compte de fer una cuina coqueta. Ambientada, diguem, vintage, ara que es porta molt de vintage, sí. I així també disfrutaran els xiquets i les xiquetes. Molt. Parlem de xiques i xiquetes. Exacte. Un dels objectius també era el del pati coeducatiu, i volíem acabar amb tot tipus d'estereotips, i el punt estrella en les aules d'infantil és la cuineta, i així interactuen tant xiques com xiquetes, i vam crear necessari fer una, no, dos, perquè els encanta. També és veritat que este col·le té dues línies, llavors també responia un poc a la necessitat, en vez d'una cuina, fer-ne dues, i com que l'espai el teníem, vam voler tirar-ho endavant. Això et recorda que sempre és important parlar de regals no sexistes. Quan arriba Nadal, la típica cuina per a la xiqueta i el típic camió per al xic, és a dir, és trencar aquests estereotips que comentàvem. Exacte, i de fet, si ho vegereu, quasi que juguen més els xiquets que les xiquetes. És que els agrada molt, moltíssim. I nosaltres volíem això, fugir de les cuines són per a les xiquetes i el futbol és per als xiquets o les botiguetes, i per això van decidir crear aquestes cuinetes. La reacció dels xiquets és sorprenent, vull dir, i molt bona. Ho tenim ja assumit. Sí, sí, sí. I això, aquesta línia de treball, no?, d'acabar en el sexisme, de la igualtat, és una línia que es treballa al llarg de tot el currículum d'infantil i de primària, i així és un poc, es veu més, es plasma d'una manera més visual. Seguim per ací, perquè, bueno, tenim també, estaven les cuines, tenim la tauleta per a menjar el que han preparat, que així també, no sé, si això serveix també per a que aprenguin a conviure entre ells i a respectar-se
perquè quan un acaba també ha de replegar el seu plat, endur-se el netejar-ho, no deixar-ho ahí i ja vindrà a replegar-ho. Efectivament, ese tipo de... de accions que després es traslladen a casa, les poden practicar així. Exacte, és que el joc simbòlic en aquestes edats infantil és superimportant i jo soc entre dins del joc simbòlic. Jugant van assumint aquests conceptes. Seguim per així, bueno, així també un vehicle completament original. Sí, hem tirat mà també, com podeu veure, materials reciclats. El tema del reciclatge també l'hem tingut molt present, en els pneumàtics, en les fustes, en moltes coses, perquè és una cosa que es treballa molt en aquesta escola. El reciclatge, fa poc també vam tirar endavant un projecte d'eliminació de l'alumini, i que va tindre molt de ressò, i un poc respon a aquesta idea de l'escola de tirar endavant una idea tan important avui en dia com és el respecte i la cura de la natura, no? Mira que sí, es treballen molts valors. Anem una miqueta a la sombra, aprofitem, no? Perquè està pegant el sol de valent. Què tenim així? Qui m'ho comenta? Doncs això són unes floretes amb pintura imantada i així les mestres així amb el nostre alumnat i fem activitats de lectoescritura, de lògica matemàtica i amb aquestes que estan jugant estan aprenent. També a l'hora del pati també es traiem les safates en les lletres i juguen lliurement. No és precís que sigui una activitat dirigida, fem de les dues maneres. Tenen la possibilitat de fer joc lliure, això sempre està, un pati sempre és més obert, però també tens l'altra opció, que és que la mestra vinga així i que digui anem a practicar això, que acabem de veure a l'aula, però anem a fora. I les flors un poc estes responen a això, n'hi ha diverses al llarg de tot el pati i responen a aquesta necessitat també. Encara no hem arribat ni a la meitat del recorregut per a conèixer aquest fantàstic pati d'infantil del Col·legi Cervantes i jo ja veig, dic, a l'hora de entrar-los a l'aula, té que costar que se'n vulguin anar d'ací, no? Sí, està costant. Veient el que estem veient, dirien, no m'ho volem anar d'ací. Està costant moltíssim i a més, com aquest any per el tema del Covid tenim torns de pati, no podem recrear-nos, quan diem a recollir s'ha de recollir perquè hi ha un grup esperant per així i es costa molt, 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 no volen. Això és bona senyal, això és bona senyal. Seguim per ací, bueno, tenim ací algunes peces dels columpios, no?, que no poden faltar també. Evidentment, això és la peça fonamental, però la veritat és que únicament posseïem això i, com havia dit abans, això era molt pobre, o sigui, per al que s'entén avui per un col·le nou. Sí. I ara veurem un dels elements... Bueno, estem en el teatre. Exacte. El teatre és també un dels elements estrella d'este pati. En els seus focus i tot. Per supost, per supost. Mireu, així, este col·le sempre està molt involucrat en molts agents socials, la Biblioteca del Barri, la Creu Roja, Càritas... i més, i ens agrada tots els anys dur endavant teatralitzacions, animacions lectores, etc. I les representacions plàstiques així, diguem, en aquest espai cobert, perquè a més està cobert, ofereixen la possibilitat de treure fora de l'aula, malgrat que aquest col·le ja té un saló d'actes espectacular que no té cap altre col·le, però això era un plus, un afegit, no?, d'estar a l'aire lliure i a la fresqueta, perquè està baix de la coberta, per a dur endavant així les animacions lectores o les representacions que vulguin. Cultural màxim. Contacontes, també, perquè, clar, la dramatització en els xiquets és increïble. Treballar la imaginació també, no?, la improvisació, el ser espontani. Expressió oral també, i això ens encanta, i disfressar-se ja és el top, és el top, el top. Fantàstic, estem en aquesta sala de teatre, recorda, estem en el pati infantil del Col·legi Cervantes, que estem comprovant que torna a ser referent, un col·legi referent, col·legi públic, en la ciutat de Gandia, perquè té espais, la seva disposició està pensada per aprofitar al 100% les possibilitats educatives de cadascuna de les sales. Així estem ja davant d'un altre espai. El rocòdrom, el famós rocòdrom, espectacular, ha quedat un immillorable, molt xulo. Bé, doncs el rocòdrom respon també a la necessitat dels xiquets de treure fora de l'aula de psicomotricitat, que ve a ser l'educació física per a infantil, per a aquesta etapa, doncs treure-la d'una manera més dinàmica, així fora, a l'aire lliure. Hi ha que estar molt al tanto. Perquè ja sabem com són els nanos, que no pensen i van allà estirant de cap. Per això vam fer, en lloc de crear un rocòdrom vertical que pujaren cap amunt, el vam crear horitzontal perquè es desplaçaren lateralment i així, com veus, les presses que van als peus estan a un pam de terra, perquè així si cauen que no es facin mal.
important. I això pues, és, també, és que els encanta tot, és que els xiquets disfruten en tot. A més, en el colorit també atrau. Seguim nosaltres perquè anem ja a la recta final d'este pati infantil del Col·legi Cervantes. Bueno, per cert, al fons veiem un xicotet hort que sí. també es treballa. És l'hort escolar del centre, sí, sí. Uh-huh. Era una de les novetats quan vam inaugurar el col·le, no en tinc un major, i enguany sí que ja per fi hem pogut tirar endavant aquest superprojecte, que a més està enllaçat en un altre que és de compostatge. Tenim unes compostadores i el compost que traguem d'allí ens serveix per a retroalimentar l'hort. I bé, està superxulo perquè quinzenalment van baixant els xiquets, amb els seus tutors, hi ha una persona encarregada i van explicant-nos pues, tot. La diferent tipologia de verduretes que es poden plantar, quan s'han de plantar, les recullen, després s'ho reparteixen i la veritat és que es fa molt de comboi. Que sàpiguen que tot això no cau del cel, n'hi ha que treballar-ho. Bueno, així en els peus tenim, comenteu-me, perquè és un itinerari també interessant, formatiu i didàctic, no? per a passar-ho bé. De què es tracta? És un circuit psicomotor. Així és, xiquet, bueno, és que veiem la necessitat de fomentar l'activitat física també, per això vam fer el rocòdrom i el circuit, i així fan un circuiteig, comencem per la floreta, van cap allà i peguen la volta i tornen, i van fent diferents tipus de desplaçaments, i també fomentem l'equilibri. Es treballa l'equilibri, els desplaçaments, imiten els animals que hi han pintats, es desplacen com estos animals. Anem avançant una miqueta i així la veiem, per exemple, és seguir la línia, és un poc l'exercici que fan, no? Després el botar, tornen a fer el seguiment de les línies i allà al fons veiem ja alguns animals, no? Que comentaves? Sí, per exemple, la granota, pues, quan arriben a la granota han de botar com la granota, de fulla a fulla com la granota. Bueno, i així veiem la vella, va, al final torna, és tot este recorregut, no? Sí, per exemple, allà al fons tenim el carranc, doncs quan arribem al carranc caminem cap arrere. Quan arribem a la vella simulem que estem volant al mateix temps que fem el zigzag. I això també ens agrada molt. Com es va plantejar? Molt de temps vau estar treballant. Qui va formar part de que tot això, la idea, es plasmara ja al detall? Bueno, va ser un treball costós? Sí, bàsicament teníem una comissió per a aquest efecte, no? Que bàsicament els coordinadors han sigut pues, entre 4 o 5 persones. Després, evidentment, han col·laborat, com vos hem dit, agents d'altres instituts i més persones, perquè si no, això no hauria pogut ser al capdavant. Sí que tinc que mencionar també que hem rebut una ajuda, ens ha ajudat moltíssim l'Ajuntament, concretament el Departament d'Educació. Sense ells tampoc hauria sigut possible. I gràcies a tots s'ha pogut desenvolupar això, que va ser al principi com una barreja d'idees, no? Vam estar mirant per internet, mirant altres escoles, inclús d'ací de Gandia, mirant idees, i al final de tot van fer un compòsit, o van consensuar i van dir endavant. I van començar. Aquest circuit va ser el primer de totes les idees que vam tindre i va costar un muntó pintar això i que es quedara perfecte. Moltíssim. Que bueno, jo, completant el que ha dit la meva companya, això havia de ser, en paraules més majors, un circuit de crossfit, el que ha adaptat als xiquets de 3 i 4 i 5 anys. Sí, perquè jo l'he fet amb els meus perquè s'ensenyen. Sí. I quan acabes el circuit dius, carai... Ho nota el cos. Sí. Bueno, en tota regla. Seguim nosaltres caminant perquè anem a posar el punt final ja a esta visita, a este fantàstic pati infantil del Col·legi Cervantes de Gandia. El curs escolar va bé, ja finalitza, ve l'estiu, venen les vacances. Sí, i al final ha sigut un curs productiu, millor del que ens esperàvem, no té res a comparar-se amb el curs anterior, malgrat el Covid, ha sigut un curs molt bé. Sí. I, bueno, i ara ja ens plantegem de cara al curs que ve. Sí, pues, ahí podem, ja us podem, perquè està Sílvia Parisi. Endavant, Sílvia, secretària del col·legi. Bon dia. Bon dia. Bueno, comentàvem, ja has pensat en el curs escolar pròxim i això suposa tot un treball administratiu d'inscripció, matriculació, que això té uns terminis, uns plaços marcats. Sí, mireu, aquest any també serà telematrícula com el curs passat i el període és del dia 25 de maig fins al 2 de juny. El que volem dir a totes les famílies és que teniu les portes obertes perquè nosaltres ens ajudarem en totes les coses que vosaltres dubteu. Marcarem un horari a partir del dia 25 i res, dir-vos que el nostre centre té moltes expectatives aquest any. Les escoletes de la zona estan molt interessades, les famílies per
pel nostre centre i animar-vos a que vingueu a matricular-vos al Cervantes. I així poden vindre a replegar tota la informació quan vulgui i conèixer les instal·lacions sense compromís. Sense ningú compromís, nosaltres estem disposats sempre a ensenyar totes les instal·lacions, a ensenyar-vos l'escola en tot moment. Només és això, cridar i veure quin horari marquem per ajudar a les famílies en el període de matriculació. Perfecte, doncs moltes gràcies, Sílvia. Vale, bon dia, de res. Bueno, nosaltres posem ja el punt final. Paco, Susana, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la tasca. Veiem el que deia fa una estona, que el Col·legi Cervantes continua demostrant que és referent, ja no només per l'estructura, no? Sinó també per l'activitat que ompli aquests espais, que és fonamental. I així tenim un bon exemple, com és el pati d'infantil, per anar formant, sí, coneixements, però també formant a persones. Vull dir, això no acaba així. Això no ha de començar. Efectivament, l'any que ve emprendrem el pati de primària i els projectes no acabaran. Fa poc també vam encetar el que és la cuina in situ, amb cuinera pròpia, i vull dir, això és un no parar per oferir sempre la major qualitat i les millors prestacions a les famílies que opten per aquesta escola. Perfecte, moltes gràcies. A vosaltres. I fins a la pròxima visita. Fins a la pròxima, gràcies. Pues ya nosaltres el punt final des d'ací ja se veuen, este pati d'infantil del Col·legi Cervantes de la ciutat de Gandia, que va donant passes i passes i passes i tot en un únic objectiu, com és millorar la formació del seu alumnat, de les diferents etapes per edats. Però en sí, és més joves del Col·legi Cervantes, és alumnat més jove, aprèn valors importants com és l'estima per la natura, o valors com és la igualtat entre totes les persones. I també les arts també són importants per a formar les persones. Gràcies per la seva atenció i nosaltres ens quedem així disfrutant d'aquest pati i totes les seues possibilitats. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.